L'únic centre sanitari de Catalunya que disposa d'un incinerador de deixalles amb recuperador d'energia incorporat és l'Hospital General de Vic. Aquest incinerador recicla els residus més perillosos i a partir de la crema d'aquestes deixalles recupera una energia que permet cobrir part de les necessitats de calefacció i aigua calenta del centre. L'Hospital General de Vic és l'únic centre sanitari de Catalunya que disposa d'un incinerador de deixalles amb recuperador d'energia. L'incinerador serveix d'una banda per reciclar els residus considerats perillosos, com piles o el mercuri dels termòmetres. D'altra banda, s'aconsegueix cobrir entre un 15 i un 20% les necessitats de calefacció i d'aigua calenta del centre, a partir de la crema dels residus. Per tal de treure'n un rendiment no solament ecològic, perquè per descomptat que aquesta inversió té una gran component ecològica, sortida d'incinerador s'ha incorporat un recuperador d'energia que permet estalviar, en aquest cas gas natural, al centre, donat que el gran poder calorífic dels fums ens permeten generar aigua calenta per subministrar calefacció i aigua calenta sanitària al centre. El procés comença amb una recollida selectiva que separa els residus infecciosos i contaminants de la resta de deixalles. Les piles, els vidres o els termòmetres es reciclen i la resta, com ara el cartó, es crema. Llavors les cendres es gasifiquen a una temperatura d'uns 1.000 graus. És en aquest moment que comença la recuperació energètica. Amb l'elevada temperatura del gas s'escalfa l'aigua que arriba al recuperador. Aquest incinerador ha costat uns 20 milions de pessetes. L'Institut Català d'Energia ha aportat una subvenció del 20%. L'Hospital General de Vic preveu amortitzar aquesta inversió en un termini de 4 anys, gràcies a l'estalvi que comporta la generació pròpia d'energia.